Si tens en ment llogar un pis i no saps per on començar, l'Oficina Municipal d'Habitatge és un bon punt de partida. Allà pots informar-te de les ajudes existents per comprar o llogar un pis i consultar les ofertes de la Borsa d'Habitatge. La Borsa d'Habitatge és un servei públic que ja va engegar l'Ajuntament de Reus en l'any 2001 i que el que pretén és cercar habitatge per aquelles persones que tenen entre 18 i 35 anys i compleixen uns altres requisits de nivell d'ingressos, d'una estabilitat laboral o que tenen algú que respongui per ells. El funcionament de la borsa és molt senzill, tu has de venir aquí a l'Oficina Municipal d'Habitatge, omples una fitxa on poses les teves dades personals i d'alguna manera la tipologia de pis que estàs buscant, nombre d'habitacions, moblat, no moblat, la zona o zones on no voldries anar a viure, i el que fem és organitzar visites per anar a visitar els pisos que tenim en borsa, que per cert pots consultar els pisos que existeixen a la borsa a través del web de l'Ajuntament, reus.cat. Si finalment cerquem l'habitatge que tu vols o que a tu t'agrada, una vegada ens has portat tota la documentació, preparem el que és el contracte, tota la tramitació és totalment gratuïta perquè és un servei públic, i bé, quedem un dia amb el propietari o propietària de l'immoble i signem el contracte. La borsa en si és un ajut perquè és un servei gratuït on aconsegueixes llogar un habitatge en unes condicions millors que les del mercat, però a més hi ha altres ajuts que pots demanar quan vius de lloguer. Un dels ajuts és la renda bàsica d'emancipació, que suposa per aquells joves entre 22 i 30 anys que puguin obtenir fins a 210 euros al mes. S'han de venir aquí a la borsa, acreditar tot un seguit de requisits i al cap d'un temps es comença a percebre aquests 210 euros cada mes. I després la Generalitat també té uns ajuts propis, que surt la convocatòria cada any, dura un mes o unes setmanes, i durant aquesta convocatòria pots sol·licitar un ajut que, depenent dels teus ingressos, pot ser de fins a 240 euros. Si trobessis un habitatge pel teu compte o a través d'algun altre servei, el que hauries de tenir en compte és, primer quan el vas a visitar, veure que tot funciona bé, que els subministraments estan donats d'alta, és a dir, llum, aigua i gas. Hauries de demanar, per exemple, la cèdula d'habitabilitat. Tots els habitatges que es lloguen o es venen al territori català han de tenir la cèdula d'habitabilitat, l'han de tenir en vigor. Això et dona una tranquil·litat perquè saps que fa relativament poc temps un aparellador o un arquitecte han visitat l'immoble i han certificat que és habitable. A més, a l'hora del tema del preu de l'habitatge, una cosa és el preu de l'habitatge, però després hi ha altres quantitats que poden anar annexades en aquest preu. Doncs val la pena que s'aclareixin perfectament quines són aquestes quantitats, de quin preu estem parlant i quan s'haurà de pagar. Per exemple, la quota de la comunitat de propietaris, si al negociar amb el propietari es decideix que l'has d'assumir tu com a llogater, doncs has de saber quin és l'import i cada quant de temps l'has de pagar. Hi ha quotes que es paguen trimestralment, hi ha quotes que es paguen mensualment, tot això ho has de saber. Després hi ha altres quantitats que no és la quota de comunitat, sinó que són derrames que puntualment es fan per rehabilitar la finca, per instal·lar-hi ascensor, etc. Que tot això en principi a tu no et pertocaria com a llogater. A l'Oficina Municipal d'Habitatge també pots informar-te de l'oferta d'habitatge protegit de la ciutat, tant pel que fa a la compra com al lloguer. Els pisos de protecció oficial ja inclouen en el preu una sèrie d'ajuts establerts per les administracions públiques per facilitar l'accés a l'habitatge. En aquests moments, Reus disposa de 174 habitatges protegits amb opció de compra i 18 de lloguer. Tot i això, la ciutat té intenció de construir prop de 8.000 habitatges de protecció oficial en zones com l'àrea residencial projectada al nord de la ciutat, l'entorn del Roquís o la Cedera.
Els joves que busquen habitatge sovint es veuen obligats a viure en pisos petits, per la qual cosa el disseny d'interiors té un pes important a l'hora d'aprofitar els espais. Com que ja el nucli familiar ja no és l'estàndard, doncs els habitatges tampoc són els estandarditzats com eren fa uns anys o com els recordem dels nostres pares o dels nostres avis. Allò de la cuina tancada, no? O sigui, la cuina està oberta per poder-te comunicar, perquè ja que estàs poques hores a casa, doncs almenys poder-te comunicar amb el que estàs compartint vivenda, i llavors doncs, és això, són habitatges flexibles, oberts, dinàmics, heterogenis, on poden circular i es poden adaptar segons a la família que va vivint allà dintre. El fenomen IKEA ara li estem ficant l'etiqueta de l'IKEA, però jo crec que el fenomen IKEA és com li podríem dir un fenomen de rodes o un fenomen d'empaquetar o un fenomen de, no sé, de poder transportar, de que sigui lleuger, no? De que sigui com a més fresc també, però per què? Perquè no li donem valor, no? Perquè com que el cost ha sigut tan reduït, doncs bueno, si ens canviem de casa i el que havíem comprat allò no se'ns adapta, doncs ne tornem a comprar un altre i no ens sap tan de greu. I si no, doncs ho transportem. També estan canviant tots els processos tècnics. Ara també, bueno, a part de moltes altres coses, però hi ha habitatges construïts o adaptats d'aquesta manera on hi hagin uns terres tècnics on tu puguis posar les instal·lacions en l'espai que tu vulguis. Llavors això ja és flexibilitat al 100%. Podrem ficar gairebé el lavabo i la cuina on nosaltres vulguem. Molts joves també contemplen com una opció anar a viure en pisos vells rehabilitats o en espais que anteriorment havien tingut altres usos. La rehabilitació d'habitatges antics jo crec que sí que es porta i que sí que és el futur i que sí que els hem d'omplir entre tots, aquests pisos antics. Però és que ja va bé també per al propi edifici i per la gent jove també, perquè després, bueno, si tot el que són les instal·lacions i tot estan totes posades bastant al dia, doncs després a dintre moltes vegades són pisos molt grans, en el qual tens molts metres quadrats i té tot el seu atractiu, no? Igual no té ascensor, però tenen uns techos altíssims i tens uns metres quadrats i uns metres cúbics que sembla que respiris, que amb altres de nova edificació no la tens, aquesta sensació. Clar, espera't un moment, és que clar, com vols que t'ho digui això?